Arròs Montsià patrocina aquest espai. Moment ara per la previsió meteorològica. En una setmana, Albert, molt bones, que tots esperem esta pluja, no? Sí, efectivament, una setmana que sembla que serà de temps variable, de fet, temps variable com el que he tingut este cap de setmana, en estones de sol, com en esta sortida del sol de matí des del Delta de l'Ebre, però també en pluja que, per exemple, hem tingut avui, està plovent este matí al Parc Natural dels Ports, precipitacions estan de 3 litres i mig este matí, per exemple, a Horta de Sant Joan, 1 i mig a la zona d'Aldover, 1,7 a Batea, 3,6 a Tivissa o 1,4 a Alcanar. Són alguns dels registres, plou poc, però ja està bé. Veiem també més imatges, o en este cas una altra fotografia, i les temperatures d'aquestes últimes hores, d'avui dilluns al matí, unes temperatures que han estat prou moderades, prou suaus, 22 graus a Vinebre, 20 a l'Ametlla de Mar, 19 a Amposta, 18 a Gandesa, però unes mínimes que han estat entre els 12 i els 16 graus. La previsió de cara a les pròximes hores el que ens indica és que per demà tindrem en general un ambient força tapadot durant tota la jornada i especialment a partir del migdia i la tarda, on es podrien estendre precipitacions més probables cap a l'interior de la Terra Alta, extrem nord de la Ribera i també punts del massís dels ports, on localment podrien ser de moderada intensitat, acompanyades també de tempesta i calamarsa. Més probables, pensem, a la línia de costa. Vents que bufaran de llevant pel matí, de caràcter fluix a moderat, per la tarda giraran al nord-est en maró, baixant a marejol. Pel que fa a les temperatures per demà, uns valors similars als d'avui, temperatures per tant que estaran entre els 21 i 25 graus les màximes. I ja de cara als pròxims dies, l'avanç de previsió ens indica que durant tota la setmana no acabarà de fer net, tindríem alguns ruixats tant dimecres com també dijous i divendres que potser s'anirien trencant les núvols i les temperatures a poquet de cara al cap de setmana potser repunten una mica. Tenim atents, per tant, en aquesta inestabilitat. Albert, gràcies. Fins demà. Fins demà.